No hi ha hagut sorpreses i Carles Ruiz ha estat investit de nou alcalde de Viladecans en el ple de Constitució del nou consistori. Amb 13 vots a favor, el candidat socialista ha superat els proposats per Ciutadans, Esquerra Republicana de Catalunya i Guanyem Viladecans. Ruiz conformarà govern amb Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, amb qui ha arribat a un pacte per als propers 4 anys. La setmana que ve quedaran definides les responsabilitats dels 13 regidors que composaran l'equip de govern. Hem reeditat l'acord de progrés per un govern d'esquerres amb Iniciativa EUA. La idea és continuar treballant amb un esforç molt important en educació, amb els temes de suport a les famílies en aquests moments de crisi i sobretot per la reactivació econòmica de la ciutat. Hi ha una revolució molt important del ple, començant per nosaltres mateixos, els socialistes, que tenim moltes persones noves que s'han incorporat com a regidors i regidores. Això és bo perquè genera més dinàmiques, persones amb idees noves i crec que bueno, que en aquest sentit també el que s'ha d'agrair és el vot dels ciutadans que a tots i a totes que ens han fet el recolzament i en el meu cas a l'haver-me donat la confiança per poder liderar la ciutat en els propers anys. Poques novetats en els altres 5 grups que completen el consistori. Martín Barra serà el líder de l'oposició al capdavant dels 4 regidors de Ciutadans. Per la seva banda, Esquerra Republicana torna al plenari de la mà de Bàrbara Lligades. En canvi, el cap de llista del PP, Sergio García, ha renunciat a l'acte de regidor i serà José Padilla el nou portaveu popular. Tanquen l'art del consistori les dues plataformes ciutadanes, Viladecans Si Se Puede i Guanyem Viladecans, liderats per Purificación González i Eduardo Baruela respectivament. Recordeu que podeu veure el ple complet a Viladecans Televisió.